agradecerles que estén aquí, agradecerles a Joan que haya elegido el librerío para presentar este su primer libro de poemas y premiado. Y bueno, nos honra tenerte aquí y nos honra tener a Pere Ballar también con nosotros. Pues ya tuvimos una instancia previa cuando grabamos el programa de radio de Conversar. Recién hablábamos de la fluidez que se dio en todo momento, y yo creo que es la misma fluidez que tendremos aquí, no solamente cuando habléis de este fantástico libro, sino cuando después hablemos también con los lectores o futuros lectores de tu poesía. Bueno, muchas gracias i jo primer de tot agrair a tothom que hagi vingut desafiant aquest fred que estem tan poc habituats, i bé, jo doncs això, celebrar que estic molt content de poder presentar aquí avui aquest llibre que és Entre tu i jo nosaltres, que com bé sabeu diversos amics i família que hi ha per aquí, doncs és aquest llibre que va guanyar el Premi Miquel Martí i Pol de Poesia. És un llibre que n'estic molt content perquè, a part de tenir l'oportunitat de publicar un llibre, que sempre no és fàcil, amb els que corren i tot, és un llibre que m'estimo particularment perquè està molt relacionat amb una sèrie d'experiències o de moments de la meva vida que són importants i que es reflecteixen en aquest llibre. I a més, com dèiem ara amb la Cecília, és un llibre que ha quedat bonic, inclús estèticament. Crec que la feina que ha fet l'editorial ha sigut molt bona, inclús la tipografia que s'ha fet servir. És un llibre que n'estic content. Bé, a part de la il·lusió d'aquest llibre, de poder-vos-el presentar, també avui és un dia que em feia una especial il·lusió per ser aquí a Sabadell, aquí al Librerío, que pels que no hagueu vingut o no coneixeu la llibreria, ja veieu que és un lloc molt agradable, però a més la Cecília Picún fa moltes activitats literàries, tallers literaris, fa molts clubs de lectura, dirigeix un programa de ràdio fins i tot, vull dir que els que no el conegueu recomano que aneu passant per aquí perquè realment fa una tasca, crec que molt valuosa en aquesta ciutat que de vegades és una mica tendent a color gris, a nivell cultural. I d'altra banda també, ja només per acabar, per fer una petita introducció, també estic molt content que avui sigui amb nosaltres en Pere Ballar. S'ha de parlar una mica del llibre, poc o molt. En Pere és professor de la Universitat Autònoma, és una persona que jo li tinc un gran respecte, a més, és un crític literari, és assagista, és escriptor, és una persona que coneix molt la poesia que es fa avui en dia. Que no vulgui, tampoc no tinc una voluntat adulatòria, ja sé que l'incomoda una mica segons com de vegades que parlin en aquests termes, però bé, jo ho vull explicar pels que no el conegueu. I bé, segur que dirà coses que segur que seran observacions interessants. També dir que és el prologuista del llibre, també és qui va escriure el pròleg, que és un pròleg fantàstic. Si teniu l'amabilitat de comprar el llibre després al final i voleu llegir-vos el pròleg, doncs també val molt la pena, a banda dels poemes. I ja està, i no vull estendre més. Dir que la presentació, jo tot seguit li passaré la paraula a en Pere, després jo tornaré a intervenir, m'agradaria llegir algun poema, comentar-lo i fer algun comentari també sobre el llibre, però més aviat sense voler estendre'm en excés, perquè m'agradaria que al final de la presentació, si algú la Cecília, el Pere o qualsevol de vosaltres vol intervenir, vol fer qualsevol comentari o fer alguna pregunta sobre el llibre, doncs també tingui l'oportunitat de fer-ho, d'acord? I ja està, i si el Pere vol començar a dir alguna cosa, doncs segur que serà interessant. Bé, gràcies. Gràcies per començar, evidentment, a Librerío i a la Cecília per aquesta acollida fantàstica que ens han dispensat. Gràcies a vosaltres, perquè jo no sé com és Sabadell ni la seva grisor habitual, però com a mínim, de fet, Déu-n'hi-do, esteu bastant bé i, evidentment, avui s'agraeix també que hàgiu desafiat, com deia molt ben Joan, la inclemència del temps i hàgiu vingut aquí a sentir parlar una mica de poesia, que sempre està bé.
Gràcies finalment a en Joan, esclar, per haver-me donat ocasió de parlar públicament de la seva poesia i de fer-ne un elogi, jo crec que molt sincer i molt merescut. Les seves paraules no m'han incomodat gens, però sí que jo m'atreviria a dir que no són del tot oportunes, perquè és que jo aquí no vinc pas avui a parlar ni com a crític ni com a professor, sinó en tot cas vinc a parlar com a lector i com a amic. Voldria que les meves paraules fossin més que res un testimoni d'amistat cap a en Joan. Tenint clar, evidentment, que sí que la seva confiança cap a mi s'ha renovat ja en més d'una ocasió. He estat membre del jurat que ha premiat aquest llibre, he estat el prologuista i avui de manera excepcional també seré el seu presentador. Vull dir que crec que m'autoritza a parlar com a lector el fet d'haver-me mirat el seu llibre amb molta cura i evidentment amb molta satisfacció personal fins i tot. A mi del llibre el primer que m'agradaria esmentar, crec que s'ha de posar davant de tot, és que en Joan és una excepció dintre del panorama de la gent que presenta un primer llibre. Com a poeta que presenta els seus primers poemes i els veu publicats, en Joan, per fortuna, no respon gens a allò que li passa a tanta gent que publica un primer llibre o que està senzillament començant a intentar publicar els seus poemes. Hi ha, per desgràcia, molts poetes que tenen moltes coses a dir, però que no saben com dir-les. I després hi ha un segon grup d'altres poetes que saben perfectament jugar amb les paraules, girar-les d'una manera brillant, d'una manera aparent, però no disposen de cap experiència moral per posar-la al servei d'aquestes paraules. Entre la gent que té coses a dir i no sap com fer-ho, i la gent que sap com fer-ho i no té res a dir, doncs jo crec que, per una vegada, la paraula equidistant serà exacta i no serà pejorativa. En Joan justament és equidistant d'aquests dos extrems erronis, o en tot cas arriscats. Perquè jo crec que si alguna cosa podem dir d'en Joan Calsina com a poeta és que sap perfectament quin instrument té a les mans i com utilitzar-lo per tal de fer-lo servir com a vehicle d'una sèrie d'experiències, de sentiments, d'emocions que ell prèviament ha estudiat molt bé com podria ser la millor manera de traslladar-los al lector. I en aquest sentit, per tant, jo crec que el llibre és una mostra evident d'aquesta capacitat i d'aquest respecte. És una paraula que ell ha utilitzat i que m'agrada molt, perquè jo crec que el que millor defineix també la seva actitud respecte no només a la literatura i a la poesia, sinó a l'art en general, és el respecte. En Joan sap perfectament que posar-se a escriure, a compondre, en fi, pintar, m'imagino que no és el cas, però bueno, aquí també hi ha alguna mostra familiar del gènere i jo crec que la seva actitud no varia en aquest sentit. No és una cosa que pugui fer ningú d'una manera irreflexiva, d'una manera inconscient, d'una manera improvisada. Per desgràcia, en un món en què l'art és objecte, massa sovint, d'una absoluta improvisació, jo crec que una de les coses millors que té en Joan és que té una idea molt clara de que abans de poder expressar res cal dominar molt bé aquell instrument que serà justament el vehicle d'aquesta emoció, d'aquesta expressió que es vol traslladar a algú. Com a membre del jurat que va premiar merescudament el llibre, jo crec que no puc deixar de dir que, en principi, va admirar el fet que el llibre sigui un llibre tan variat. És un llibre que prova de fer moltes coses i que prova de tocar moltes tecles. Habitualment hi ha molta gent que creu que ha trobat la seva veu poètica i senzillament es dedica, a vegades durant anys, a escriure sempre el mateix poema. A dir el mateix i a intentar formular-ho exactament de la mateixa manera. Jo crec que, per ser un primer llibre, resulta extraordinari que algú hagi desplegat un ventall i un repertori tan ampli de maneres de fer diferents i, a més amb una voluntat d'estil tan acusada. És a dir, qui pensi que aquí hi ha vacil·lacions, qui pensi que aquí hi ha dubtes, qui pensi que aquí hi ha coses mal resoltes, que s'ho tregui del cap. La lectura de qualsevol poema dels que hi ha al llibre demostra fins a quin punt allò està llegit, pensat, revisat, corregit i, en fi, reescrit, fins i tot, si podem dir-ho així, de cap a peus més d'una vegada.
Una altra cosa que jo vull no callar és el fet que, dintre d'aquest respecte pel gènere, per la forma, pel vers, dintre d'aquesta idea tan madura, si es pot dir així, tot i ser un primer llibre, del que és la poesia, el que revela en Joan també és un acusadíssim coneixement de la tradició. Contra tanta gent que, improvisadors que dèiem abans, pensen que la poesia ha nascut amb ells, i que creuen que no hi ha una història al darrere, que no hi ha hagut mai ningú que s'hagi plantejat com a exposar un sentiment, poèticament parlant, doncs en Joan, al contrari, en Joan sap que hi ha molts autors que prèviament han intentat barallar-se amb la idea, el sentit, la música i la paraula, i per tant, que sense un coneixement previ de tota aquesta gent, o com a mínim dels seus noms més destacats, seria bastant irresponsable posar-se a escriure un sol vers. Si hagués de resumir, ja no com a membre del jurat que el va premiar en el seu dia, sinó com a lector, com a persona que ha passat per aquestes pàgines i les ha disfrutat, a mi m'agradaria dir que de la poesia d'en Joan Calsina, d'aquesta poesia que fa d'aquest el primer llibre, i segurament no l'últim, hi ha dues coses que em semblen especialment rellevants. Una qualitat positiva i una qualitat negativa. I no vull dir que sigui un defecte, sinó justament que a mi m'agrada la seva poesia perquè té una cosa i no té una altra, que jo considero que seria un gran error. M'agrada que en Joan Calsina sigui un poeta amb ofici. I això vol dir que és un poeta que demostra ja, tot i la seva joventut i la seva estrena com a poeta imprès, com a poeta editat, em sembla que demostra una gran perícia formal. I la cosa que no té, i jo trobo molt bé que no tingui, és que és un poeta sense aurèola. Perquè hi ha molts poetes, encara avui, 150 anys després que Baudelaire escrivís allò que de seguida us passaré a llegir, hi ha molta gent que encara es posa, quan parlen de poesia i quan van pel món, es diuen poetes en majúscula, i es posen una gran aurèola al cap. Primer parlo d'això que sigui un poeta amb ofici. No cal que us digui que en Joan és músic i que en Joan domina molt bé un instrument musical com és la guitarra. A ell no se li passaria mai pel cap que algú pogués intentar expressar musicalment cap idea, cap emoció, sense tenir prèviament un coneixement de què és la guitarra, de com funciona, de què és el solfeig, de què és l'harmonia i de senzillament com es posen les mans a l'hora de produir un so, concretament amb un instrument de 6 cordes. En Joan no solament és un músic, en Joan és a punt de ser un novel·lista. En Joan és a punt de publicar una novel·la sobre l'Europa del segle XIII. A en Joan no se li hauria acudit mai que algú pogués parlar de l'Europa del segle XIII sense prèviament haver-se documentat sobre com era la vida, què s'escrivia, què es pensava, quin era el món realment d'aquella època tan llunyana de la nostra. És a dir, si alguna cosa vull subratllar, doncs, és que en les altres facetes a les quals es dedica, afortunadament, en Joan, també hi ha la clara consciència de que o primer saps positivament amb què estàs treballant, o, evidentment, tirar-se a la piscina i fer qualsevol cosa, senzillament pel fet d'impressionar el primer que passa, evidentment, és temps perdut. Això vol dir que, com dèiem abans, el llibre és un llibre que demostra una saviesa formal molt considerable. És un llibre que prova formes mètriques molt diverses. Jo crec que és, ho veureu abans, no serà el seu últim llibre. Si alguna cosa té aquesta primera mostra, aquest primer exemple del seu talent poètic, és el fet que demostra moltes vies obertes per un futur. Hi ha des de poesia oriental a formes clàssiques. Hi ha poemes que proven de posar la veu del poema en un personatge històric i hi ha poemes que es dediquen a comentar una obra musical o una obra artística pertanyent a un altre gènere. Hi ha poemes que parlen de natura, hi ha poemes que planyen el passat o ploren la mort d'algú. És a dir, tenim des del poeta de paisatge al poeta elegíac, tenim una varietat de registres i de tons que realment auguren que quan realment més endavant vulgui fer altres coses té realment al davant un repertori, uns models molt amplis als quals agafar-se. Un poema que em consta que li agrada molt a en Joan i a mi també m'agrada, que era Jaime Gil de Viedma,
deia en certa ocasió que hi havia dues menes de poetes, segons la manera com produïen la seva creació. I deia Gil de Viedma que hi ha poetes que són com la resina del pi. És a dir, el pi produeix resina, segrega resina i allò diríem que pot convertir-se en una mena de doll, de quantitat inacabable d'una saba que l'arbre va regalant de manera generosa mentre visqui l'arbre. Però que en canvi hi ha altres poetes que en comptes de ser com la resina del pi són com la perla que es fa en l'ostra. Mentre que els primers són poetes generosos, són poetes efusius, són poetes que ho donen tot i que no paren d'escriure i que acaben sent poetes torrencials, amb obres de llibres i llibres, aquests segons poetes, i Jaime Gil de Viedma es tenia per un d'aquests segons, i jo crec que en Joan pertany a la mena d'aquests segons, són més aviat poetes no per secreció, sinó per reacció. És a dir, quan els passa alguna experiència realment colpidora, alimenten dins seu aquest sentiment que s'acaba traduint en paraules i que finalment cristal·litzen en aquesta mena de perla de la qual parlava Jaime Gil de Viedma. La perla que evidentment adorna l'interior d'algunes ostres i que es converteix merescudament en un objecte preciós. Us deia abans que m'agrada que en Joan sigui també un poeta sense aurèola. I deia que, per qui no sàpiga d'on prové aquesta expressió, val la pena cedir-li la paraula a Charles Baudelaire, qui fa 150 anys va escriure un poema en prosa, que explicava exactament què és això de l'aureola que porten alguns poetes. Ens hem d'imaginar Baudelaire, o el poeta en qui ell està pensant, en el París del 1850 molts, amb uns carrers encara no asfaltats, amb un París superpoblat, tot ple de gent, i enmig de l'anonimat, doncs, segurament un bordell, un local de mala nota, un tuguri, un bar, una taverna, en què es troba el poeta i un amic seu. I el seu amic li diu: «I doncs, vos aquí? Vos en un lloc de mala nota? Vos el bevedor de quintessències? Vos tan àvid d'ambrosia? En veritat és una bona sorpresa». Com podíem esperar que el poeta excels, l'amant de les muses, estigui en un lloc de tan poca categoria com aquesta taverna, com aquest bordell? I el poeta contesta: «Amic meu, ja sabeu que els cavalls i els cotxes em causen pànic. Fa una estona, quan travessava el bulevard de pressa i fent salts pel fang, enmig de tot aquell caos movent en què la mort arriba al galop per totes bandes a la vegada, la meva aurèola, en un moviment brusc, m'ha caigut del cap el fangueig del macadam». El poeta clàssic, el poeta que representa que havia de cantar la religió, els poderosos, els rics, el poeta que se suposa que tenia línia directa amb l'Altíssim i estava en aquest món senzillament per cantar les excel·lències de la creació i d'un ordre en el qual la gent ocupava el lloc que li pertocava, era algú que tothom imaginava amb el prestigi gairebé d'un sant, i d'aquí la seva aurèola. El 1850, Baudelaire, que viu en un París, en fi, de misèria, de prostitució, de desigualtats socials, ja és algú que no pot creure en això que el poeta pugui portar al damunt una aurèola. I senzillament explica, al·legòricament esclar, que passejant pel carrer, enmig del brugit del trànsit que va amunt i avall, li ha caigut al fang. I evidentment ha quedat absolutament enfangada i embrutada. I continua: «I no m'he vist amb cor d'acollir-la. He jutjat que seria menys desagradable de perdre les meves insígnies que no pas que m'esclafessin els ossos. I a més, m'he dit que d'un gran mal en surt un gran bé. Ara puc passejar-me d'incògnit, cometre actes baixos i fer el cràpula com els simples mortals. I aquí em teniu, igual que vos, com veieu». Un poeta sense aurèola és ja una persona com les altres. És ja un simple mortal com tu i com jo. I és algú, i acaba el poema així, que quan l'altre, l'amic, li diu: «Home, si més no, hauríeu de reclamar aquesta aurèola, o denunciar-ne la pèrdua al comissari». I diu el poeta, i diu Baudelaire per boca seva: «I ara, no, m'hi trobo bé aquí.
Només vos m'heu reconegut. A més, la dignitat m'avorreix. I després penso amb goig que algun poeta dolent la recollirà i se la posarà impudentment. Fer feliç una persona, quina alegria! Sobretot si és un feliç que em farà riure. Penseu en X o en Z. Què ens serà de divertit? Estic segur que tots podríem imaginar ara mateix, darrere d'aquest X i d'aquest Z, qualsevol poeta d'aquells que declamen, d'aquells que creuen que el món, en fi, ha d'escoltar la seva paraula definitiva, d'aquells que, en fi, donen al poeta una imatge completament distorsionada d'aquesta manca absoluta d'arrogància, de petulància que Baudelaire encarna com ningú. M'agrada de Joan Calsina, doncs, que hagi definitivament tret del seu cap aquesta aurèola i que hagi fet de la poesia un acte d'absoluta honestedat. Una honestedat que es mostra en la consciència perfecta que té d'estar parlant per la gent. No pas construint un discurs pedant, un discurs basat només en la pirotècnia, un discurs destinat a deixar bocabadats un auditori que segurament no entén les seves paraules, sinó tot el contrari. I acabo. Clar, segurament l'aposta més arriscada que fa en Joan, però que és aquella que a mi em produeix una més gran admiració i un suport sense embuts, és el fet que no solament dedica la seva intel·ligència a escriure una poesia en clau realista. La poesia d'en Joan sempre parla de coses que veiem, de coses que podem fer nostres, que podem visualitzar i a partir de les quals podem entendre quina mena d'expressió ell intenta transmetre fins a nosaltres. Sinó que, a més, escriu en vers, i en un vers perfectament escandit, com no podria ser altrament. El músic que hi ha en ell també surt en les paraules que escriu, i finalment és una poesia que, per molt que a molta gent no agradi aquesta mena de poesia, és una poesia que s'entén, Per què? Perquè, insisteixo, no parla ni a l'erudit, ni al pedant, ni a l'il·luminat, parla a tots i cadascun de nosaltres. I amb això voldria acabar amb unes paraules que jo crec que, dites justament al Librerio, poden resultar encara més oportunes. A mi m'agrada la poesia d'en Joan perquè fa realitat una cosa que podem llegir en una de les pàgines de Confieso que he vivido, les memòries de Pablo Neruda, on es queixa, l'enorme, el gran poeta xilè, es queixa de que, desgraciadament, en els nostres temps, massa sovint els poetes escriuen per altres poetes. Han oblidat d'escriure per ningú més que altres poetes que els llegiran. I diu, acaba dient això, i amb això vull acabar la meva intervenció perquè, evidentment, el protagonista avui ha de ser en Joan i no pas jo. Diu Pablo Neruda: la poesía ha perdido su vínculo con el lejano lector. Tiene que recobrarlo. Tiene que caminar en la oscuridad y encontrarse con el corazón del hombre, con los ojos de la mujer, con los desconocidos de las calles, de los que a cierta hora crepuscular o en plena noche estrellada necesitan, aunque sea no más que un solo verso. Esa visita a lo imprevisto vale todo lo andado, todo lo leído, todo lo aprendido. Hay que perderse entre los que no conocemos para que de pronto recojan lo nuestro de la calle, de la arena, de las hojas caídas 1000 años en el mismo bosque, y tomen tiernamente ese objeto que hicimos nosotros. Solo entonces seremos verdaderamente poetas. En ese objeto vivirà la poesia. I per sort, entre tu i jo nosaltres, d'aquests objectes n'hi ha uns quants. Moltes gràcies. Bé, abans de res, agrair-te molt tot el que dius. Quina mentida he dit? Moltes. No sabia que ets tan mentida, la veritat. És que m'he quedat molt sorprès. No hi estic d'acord. I els teus lectors tampoc ho estarem. No, la veritat és que t'agraeixo molt. A més, com he dit abans, en Pere és l'autor del pròleg del llibre, en què diu coses que realment... Crec que això no és cap tòpic. Els escriptors o la gent que escrivim o que fem poesia, en aquest cas,
no acostumem a ser tampoc els més adequats per comentar el que fem. Moltes vegades es veu amb més lucidesa des de fora, no? Que no pas com ho veiem des de dins. Jo la veritat que em vaig quedar molt parat, recordo quan vaig llegir el teu pròleg, Pere, perquè crec que jo no hagués sigut capaç d'explicar millor moltes de les coses que he fet en el llibre i que volia fer en el llibre i que escrit de la manera que ho vas fer van prendre més sentit per mi, fins i tot, no? I això t'ho vaig agrair molt en el pròleg i com has fet avui, que has fet uns comentaris que he trobat molt encertats. I encara voldria dir una cosa més del pròleg, que abans ho hem comentat amb la Cecília, precisament, que és que tu parles de la curiositat intel·lectual. Per mi això potser és l'elogi més gran que em podríem fer, no? Perquè en el pròleg en Pere parla de que per sobre de tot, independentment de la tècnica, del que expliquis, del que vulguis deixar de fer, potser la qualitat més important que ha de tenir un poeta és la curiositat, l'interès per les coses, pel món, per les coses que l'envolten, de vegades per les nimietats o els detalls més prosaics de la vida, no? I jo, fins i tot, citant a Baudelaire, que tu ara l'esmentaves, ell diu que un poeta ha de tenir la curiositat d'un infant o d'un convalescent, no? En aquest sentit de ser com un nen petit que s'admira per les coses que l'envolten, no? I jo potser és el que més em va agradar del pròleg, el que em va semblar, més em va agradar no, el que em va semblar un elogi més bonic per mi, no? Bé, dit això, comentaré, jo només vull comentar alguna cosa d'una manera molt concisa, algun detall sobre el llibre, i llavors llegir-vos algun poema i comentar-lo, com us deia, no? Del llibre jo puc donar una imatge potser una mica més personal, i és que, com us deia abans, és un llibre que vaig escriure d'una manera, això sí que m'agrada dir, molt natural, molt tranquil·la, durant uns anys de la meva vida, d'una manera en absolut obsessiva ni molt intensa, sinó senzillament quan jo creia que hi havia alguna cosa que em semblava que tenia interès a dir o que podia tenir un relleu, doncs llavors jo feia un esforç molt intens, molt rigorós a nivell formal i tècnic, intentant ser molt respectuós en aquest sentit, i llavors sí que treballava amb el màxim d'intensitat, però ha sigut un procés que potser ha durat, m'atreviria a dir, 3 o 4 anys d'una manera molt dispersa, molt puntual. És un llibre que respon molt a vivències personals. És de la gent que m'envolta, de coses que em passen, però més enllà d'això, i això també és una cosa que tu comentes, Pere, en el pròleg, no és un diari, no és un diari íntim, ni és una exposició d'intimitats, ni res que s'hi sembli. Intento anar una mica més enllà del que seria un registre, un més registre, em sembla que ho dius així exactament en el pròleg, d'experiències o de detalls sense més transcendència. Intento que aquestes experiències, sobretot, treure una reflexió profunda, una reflexió que pugui connectar amb el lector, que intento sempre buscar molt endins, precisament, per trobar punts de contacte amb la persona que em llegeix. I jo sempre, això també ho parlàvem l'altre dia amb la Cecília, ara no la trobava, que Salvador Dalí deia que per ser universal s'ha de ser hiperlocal. En aquest sentit diria que per parlar per tothom primer has de mirar molt a dins teu per trobar coses que tinguin una relació amb els altres. Bé, i la veritat és que potser una mica això és el que us voldria comentar, però potser seria més interessant que fer aquí una reflexió més teòrica del llibre. En aquest cas, potser seria bonic que us llegís algun poema i potser comentar-lo i veieu una mica més de què va el llibre o quin és el seu... Li hauria de demanar a la Núria, que em sembla que és per allà darrere, si voldria llegir un poema, ja, per trencar una mica la monotonia, si vols començar tu, vols llegir el segon poema del llibre, et sembla bé? Sí? Pots agafar qualsevol. Vull llegir el d'Albes. Sí? M'agradaria llegir un poema que és un poema que parla d'una història molt senzilla, parla de dos arbres que teníem al jardí de casa,
i que quan vam arribar a la casa on vam anar a viure, quan el Muri va venir a viure amb mi, eren 2 arbrets que feien potser 1 metre d'alçada i eren molt escarransits, i en uns pocs anys es van convertir en uns arbres immensos, uns àlbers que són una mena de pollancre, per qui no ho sàpiga, no? S'han fet uns arbres que potser fan 15 metres d'alçada, una animalada. I jo crec doncs, que van esdevenir un símbol d'alguna cosa més que uns arbres, o sigui, és un símbol de potser de la nostra relació, d'alguna cosa que va més enllà. I per tant aquest poema és un poema que és clar i difícil, en el sentit que és un poema que explica una història molt senzilla, però intento que digui alguna cosa més que això. Bueno, cadascú que l'interpreti, si pot llegir, cadascú que l'interpreti com ho cregui oportú. Àlbers. Quan vinguérem a viure a aquesta casa, eren només 2 arbres joves que creixien entre la brossa del jardí. Els seus troncs febles es vinclaven obedients a la brisa suau del vespre, i només unes poques fulles tendres brotaven dels seus branquillons encara prematurs. Jo els veia fràgils i malsans, però tu em deies que es farien forts, aferrats com estaven a la terra argilosa del nostre pati. No ens en vam ni adonar, i ja els àlbers creixien silenciosos i masells amb paciència vegetal. Les profundes arrels s'entrellaçaven solcant la terra abrupta i la capçada s'eixamplava per sobre del teulat. Avui, les seves soques són fermes i massisses i el seu ramatge espès s'enfila cel amunt. Ni la pluja ni el vent no els podran tòrcer, ni tampoc fer-los cap mal. La seva ombra generosa ens ha guarit del sol del mes d'agost, ens ha ofert tardes de repòs i voluptat. Però ara que l'estiu benigne es va acabant de mica en mica, el verd intens d'algunes fulles empal·lideix com una cara i va prenent un aire esmorteït de tons terrosos i apagats. Aquest vespre, la pluja ha dut un aire fred i no hem sortit al pati. Sento l'embat del vent als porticons de les finestres i penso, melangiós, en els 2 àlbers fràgils dels inicis. Potser és hora que fem una altra vida. Jo crec que és clar i difícil, no? Això ho defineix bastant perquè la història crec que s'entén, és senzilla, però vol explicar alguna cosa més que la història d'uns arbres, no? Bé, un altre poema que voldria llegir és un poema que a mi m'agrada especialment, que és, té un títol una mica pompós, que és Comentari a la Chacón, BWV-1004 de Bach, no? És com una mica rimbombant, diguéssim. Però és un poema que m'estimo especialment, parla sobre la meva relació amb la música, i bé, és d'aquests poemes que jo sé molt bé del que vull parlar, però tampoc no ho sabria explicar massa. Potser la millor manera, a vegades, que té un poeta per explicar el que vol dir és escrivint. Això també passa de vegades, no? La millor manera és dir exactament els versos que has dit. Llavors és un poema sobre la música, que imagina una situació d'algú escoltant música, o escoltant aquesta peça de Bach en concret, però llavors també parla sobre els somnis, sobre les frustracions, sobre de vegades com ens il·lusionem per algunes coses i després aquests somnis es frustren o descobrim que no és el que volíem, o a pesar de tot ens tornem a il·lusionar una vegada més, no? I diu així el poema: la música és un vi que, traïdor, t'embriaga de meloses paraules i aromes sibil·lines. Mesquina de tan falsa, promet dolces mentides i un somni fugisser que diu que no s'acaba. Mira com vola pel jardí, com vola lenta, com fulles pàl·lides i grogues que seques giravolten. Tu i jo ens la vam creure, cor meu, cor que palpita. Que fràgils i llunyans són els dies primers
quan la suau tendresa de la carn ens vestia i estimat tant la música era estimar en excés. Renunciem, doncs, als somnis. Fem estelles d'aquest vell violí i llancem-les al foc, que es tornin fum. Només així entendrem d'on ve la seva llum, que no brilla, que ens parla, que de nou ens ha pres. És bastant diferent de l'altre poema, i potser és una mica més complexa i requereix una mica més de lectura, però també el que volia explicar era una cosa potser més complexa també, no? I volia llegir encara algun altre, m'havia apuntat, ara no recordo quin... Sí, vull llegir també un poema que no crec que no requereix cap explicació, és un poema amorós, que a través d'unes imatges marines intento explicar allò que per mi és un ancoratge, un lloc on jo m'aferro quan tinc un moment de debilitat, diguéssim, però és un poema que també crec que s'entén molt bé. I es titula Aniversari. Sovint, dins l'alta nit de les parpelles closes, quan la tenebra esborra la lluïssor de les coses i les ciutats s'adormen al ritme gastat de l'absort caminant que espera en l'empedrat, sento glatir dins meu un dolor que s'eixampla per l'espai clos de la nostra petita cambra. Talment el crit funest d'un gavià esfereït que s'estén per la platja quasi fins l'infinit. I el meu cor, ofegant-se dins l'embat de les ones, ja no vol escapar de les aigües pregones. Però és llavors que em desperta el batec del teu cos entre els llençols calents d'aquest llit en repòs i oblido l'aspre veu del rosec que em devora i somio la riba de la pell que m'encora. Bé, és un poema força més clar. I bé, ja per anar acabant li volia demanar a la Núria si em volia llegir un altre, que és Evocació. Sí? Mira, ja està obert per aquí. I aquest és un poema que és com una elegia, diguéssim, per recordar una persona que és morta, però més enllà d'això també parla sobretot de la memòria i de com una persona quan... no d'aquell moment en què es mor una persona i la trobes a faltar, sinó del moment posterior en què comences a oblidar aquella persona, que de vegades encara és més inquietant, no? I això és el que volia explicar amb aquest poema. Evocació. Uns ulls, una paraula, el to blavís d'un cel assolellat em feien pensar en tu. Però a poc el temps de recordar-te també es va convertir en pols de passat. Avui sento basarda d'oblidar el teu rostre de vell, la teva veu, el teu gest, les trivials imperfeccions d'un cor que no es cansava d'estimar. És per això que et cerco i que t'evoco en les paraules mudes del poema, en el premeditat atzar dels versos, en les obscures aigües que transiten pels inefables pous de la memòria. I tanmateix, ja sé que hauré d'admetre que no, que les paraules no serveixen per retenir les hores lluminoses, que mai cap mot podrà tornar-nos el record de les ombres calcinades que simulen l'aspecte d'una vida. Qui sap? Potser, després de tot, no es tracta sinó de fer-ho exactament així, aferrar-se a les ombres calcinades que simulen l'aspecte d'una vida. Que aquest poema faci llarg el temps i m'ajudi a lluitar contra l'oblit. Gràcies. Bueno, ja aniré acabant perquè a mi m'agradaria dedicar una estona, doncs, si després em voleu fer algun comentari o
Estàs bé, Esperança? Sí? Bé, doncs res, que volia tenir una estona per si algú volia fer el voluntari o que volia fer... Crec que és una mica també més distreny poder conversar una mica o fer una mica més de diàleg sobre els poemes. Llegiré un últim poema i després passaré la paraula a la Cecília o al Pere o qui em vulgui fer algun comentari. I l'últim poema que llegiré es diu Carta d'un milicià. És un poema que és potser el poema que és menys meu de tot el llibre perquè té tota la història familiar també al darrere. Quan va morir el meu avi vam descobrir una carta de la Guerra Civil que explicava un afusellament que es va produir durant la Guerra Civil. Tot el que explica el poema és absolutament cert. Vaig quedar tan fascinat per aquella carta que no l'havia llegit mai, que vam descobrir un calaix perduda, no? La carta era preciosa i vaig pensar que es mereixia, o que es mereixia, no sé si és la paraula, però que valia la pena intentar traspassar-ho en vers i donar-hi un llenguatge poètic i aconseguir que aquesta història fos una mica més coneguda, perquè realment és bastant impactant. I el poema es diu Carta d'un milicià i és l'últim poema que llegiré i tot seguit després podem conversar una mica. I a veure si el trobo, és una mica llarg. Molt bé, doncs Carta d'un milicià. Volgut amic, no creguessis que vagi a queixar-me de tu. T'escric uns mots per tenir-ne necessitat. Sovint la vida és tan plena de contrastos que sols uns quants gargots de tinta semblen donar-li algun sentit o fer-la menys absurda. Ara mateix estic escrivint-te assegut sobre els fanals d'un fossar del castell, a poques passes del tristament cèlebre de Santa Helena, el de les execucions. Tot és pau i tranquil·litat al voltant meu. El gris brugit de la ciutat resulta quasi imperceptible. Des d'aquí només se senten els ocells, les abelles, els puputs, que junt amb les farigoles, tot just florides, em recorden que som pels volts de Pasqua, el temps més bo i benigne de tot l'any. He estat aquí fa uns pocs instants que han tingut lloc uns fets, anava a dir dramàtics, però potser no és la millor paraula. Un afusellament. Per sort jo no he format part del piquet. És clar que abans d'ahir n'hi hagué un altre, 3 homes, però el d'avui ha estat més especial. Entre els afusellats s'hi comptava una dona jove, molt jove, que ha anat a morir amb el mateix posat de qui va fer un passeig, amb el rostre serè d'una consciència neta, encoratjant en tot moment els 5 companys, posant-los un clavell al pit i proclamant, un cop més, les seves idees i creences. D'ells ja no en queda res, a banda de la terra envermellida per la sang encara tendra i els pètals de clavells estripats per les bales. Quin contrast. En aquest matí de primavera que dóna bo de viure i refà de l'esperança, uns han anat amb pas ferm a morir. Els soldats, mentrestant, estaven indignats, ja que a causa de la feina han hagut de prendre el cafè 2 hores més tard. I el puny de l'oficial s'ha aixecat iracunt al pas d'aquells que ja no existien. Ho he somiat? Tot plegat ha estat un somni? Quina terrible sensació d'irrealitat. Però les marques de les bales no ens enganyen. A la paret del fossar hi ha una cavitat deguda als impactes dels afusellaments que deu fer més o menys mig metre de fondària. Quantes víctimes? Centenars, milers, qui sap? Me'n vaig corrents per no quedar-me sense el xusco. Ja són les 12. Bueno, i ja està, és un poema una mica dur, però és absolutament real la història. De fet, em penso que la noia que van afusellar era una noia feixista que es deia Carmen Tronchoni, que em sembla fins i tot aquí a Sabadell hi havia un institut que es deia Carmen Tronchoni. Però, bueno, coses terribles passen per les dretes i per les esquerres indiferentment. I jo no vull dir res més, de fet, em sembla que m'he allargat bastant, no sé si, Cecília, tu quieres comentar alguna cosa, o el Pere, o no sé. Pues
poco retomar lo que habíamos hablado el otro día, bueno, hoy, ayer, en la radio, y que tenía que ver con que la poesía de tuya es una... como que no sobra ninguna palabra, están las palabras que tienen que ser, y eso significa lo que antes decías tú, que es escribir con oficio, ¿no? Sabiendo lo que se hace, pero sabiendo desde el pozo también que tiene cada uno de lo que ha hecho, y es una composición musical, pero es una composición musical que a su vez también tiene como rasgos matemáticos, ¿no? Y son matemáticos que tienen la belleza de los números. Y por otro lado hablas de un concepto que para mí es asombroso, que es el de la paciencia vegetal, ¿no? Y claro, en un momento en que vivimos con mucho vértigo y apurando las cosas y queriendo que todo suceda ya, y pensar en la paciencia vegetal, en eso que el tiempo tiene que suceder, el necesario para que necesariamente se produzcan determinadas cosas, pues eso me parece muy bello, ¿no? Entonces, bueno, yo me alegro mucho de haber leído, de leer tu poesía, y que, como tú has dicho, que es el primer libro, este gran libro premiado, pero que habrá muchos más, ¿no? Y además que pronto tendremos también tu novela, que es esa novela que también viene de un premio, de una beca, bueno, y que la has escrito la beca en el 2015, y que bueno, ahora en el 2018 tendremos la novela. Hombre, este concepto de paciència vegetal, sí. No? Bé, jo crec que bueno, ens hem d'aplicar tots una mica. Vivim en uns temps que són molt estranys. Cada vegada jo crec que estem entrant en una època cada vegada on la raó, el sentit, la veritat, la lògica, la justícia, doncs cada vegada van a pitjor, i això crec que és una evidència per tots, no? Llavors és una manera de resistència, i jo crec que aquesta paciència vegetal, per dir-ho en aquests termes, d'anar una mica en contracorrent, o intentar aferrar-se dins d'aquest riu que no sabem on va, intentar arrapar-se i mantenir-se surant, doncs bé, potser l'art és el lloc on millor, o l'únic lloc on aferrar-se per lluitar contra aquestes coses, no? I d'alguna manera és com una mica contracorrent com fas tu amb aquesta llibreria i en aquest lloc on estem, no? Que és buscar coses que costen de trobar avui en dia, no? És difícil trobar un lloc que t'hi puguis sentir amb paciència, que t'hi puguis sentir còmode, que les coses no vagin amb presses, que... no ho sé. No sé si responc molt al que tu estaves dient, però... Pues, sí. Però jo per mi, doncs també la poesia, entre altres coses, també fa una mica aquesta funció de trobar un espai on protegir-te d'aquests embats de l'existència i de la vida i de les injustícies. És una manera de... jo crec que ens passa una mica, no? De la gent que ens interessa tant la literatura i la cultura, és una manera de protegir-se també una mica. Sí, i d'alimentar-se, no? I d'alimentar-se. Sí. No sé. Pues eso tratamos. Sí. Jo et volia comentar que l'últim lloc que jo pensava estar avui aquí és ara, però aquest matí he vingut a saludar a la Cecília, perquè feia unes setmanes que no la veia. No et coneixia tu, però ara et veig la cara i crec que sí que et conec, i el nom em sonava, són coses d'aquestes que passen a Sabadell, no? I m'ha fet llegir ell l'últim poema i m'he quedat enganxada, enamorada, m'ha agradat moltíssim. I després he fullejat la resta, i quan he vist el poema sobre la Chacón, dic, me'l quedo. Dic simplement perquè ha fet un poema a la Chacón, que és una peça que jo l'escolto com, no sé, com obsessivament des de fa 2 o 3 anys cada matí. O sigui, me la poso i m'encanta. La pots escoltar 20 anys més. Sí, i cada vegada li trobo... No hi entenc gens de música, només sé que Bach i la Chacón m'agrada moltíssim i va entrant, no? I quan he vist, simplement volia compartir amb tu això, que he agafat el llibre per la Chacón, i l'últim poema també m'ha agradat moltíssim.
bueno, aquest poema que comentes doncs, bueno, aquest que he llegit ara, doncs és això, jo m'imaginava doncs, una situació d'algú escoltant aquesta música, les fulles volant amb l'aire, no? I és una mica el que em transmet la música de Bach, no? Que sempre... Jo crec que a vegades penso que no és una música ni alegre ni depriment, o pot ser molt alegre i molt depriment segons com te la miris, no? Sembla que sigui com un quadre cubista que el pots mirar des de moltes perspectives i sempre té un sentit diferent, no? I és una mica el que passa amb aquesta peça, i llavors també personalment per mi doncs, simbolitzava una mica somnis que ens fem, no? Amb la música, per exemple, que d'adolescent i de jove doncs, gairebé només vivia per la música i per la guitarra, i quan vas creixent doncs, les coses les veus d'una altra manera o se't transformen, i és el que volia expressar amb aquest poema. I l'altre que comentes, doncs al final, a veure si tinc una mica de temps i el llegiré també, a veure si el podem llegir, i ja el comentaré una mica. Però bueno, moltes gràcies pels comentaris i tant. És que a mi m'agrada la poesia que s'entengui. I quan he entrat, que estava parlant ell de la pedanteria i això, m'ha encantat, dic sí, estic on havia d'estar. És que si no s'entén, bueno, no sé què hem de fer, no? No, però... És que, clar, el que és sorprenent és que hi hagi gent que expliqui coses perquè no s'entenguin. Això és el que em sembla a mi desconcertant, però clar, jo no ho concebo d'una altra manera. Si em permets, I tant. jo volia dir una cosa. Digue'm. És sobre la conversa que vam tenir tu i jo dissabte passat, que jo opinava dels poemes, ja saps, no? Llavors no me'ls he llegit tots, me n'he llegit alguns, i t'he de dir que m'agradaria molt que em llegissis tu el poema que deia aquesta senyora. L'últim del llibre? Bueno, ara puc llegir, sí, i tant, i tant. M'ha fet llegir-lo, m'ha fet... Sí, emocionant. M'ha fet llegir-lo, m'ha fet entendre'l. Ja saps tu que et vaig dir que jo no hi entrava, que em costava moltíssim. Sí. I m'ha agradat, els que he llegit, els he entès, els he llegit, evidentment 5 o 6 vegades, el que em passa, no? Però m'agradaria molt que me'l llegissis. Bé, ara llegiré, d'entrada dir que llegir-se els 5 o 6 vegades està molt bé, perquè de fet, a veure, això em sembla que ho deia Pere Rovira, deia, una novel·la dius que l'he llegit, però un poema no dius mai, ja l'he llegit, no vull saber més d'aquest poema. Un poema és com una cançó, un bon poema et pot acompanyar tota la vida, i sempre el veuràs de maneres diferents segons el teu estat d'ànim i el moment en què et trobis, no? Per tant, celebro que els hagi llegit moltes vegades i tant de bo ho facis encara alguna altra vegada. No, més, la tinc a la capçalera. I llavors respecte a aquest poema que dius tu, que comenteu, que és l'últim del llibre, senzillament, bueno, té el mateix títol homònim del llibre perquè jo crec que sintetitza una mica el missatge del llibre. Hi ha un moment concret que explica doncs, el que jo penso que és estimar, i vaig intentar sintetitzar-ho després amb aquestes poques paraules, que és entre tu i jo nosaltres. Jo crec que és un títol que poden donar interpretacions molt diferents, tampoc jo no vull dir quina interpretació se li ha de donar, però potser la que per mi és més significativa és que quan estimes algú, doncs el fet de ser tu i una altra persona et fa deixar de ser tu, no en un sentit negatiu, sinó per ser alguna cosa més del que eres al principi, no? I això és el que, potser el missatge que jo vull donar amb el llibre i en aquest poema i amb aquest títol sintetitzat d'aquesta manera. Bé, deixo el poema. Entre tu i jo nosaltres. Em dius que vols sentir la meva veu una vegada més en les gastades ratlles que no saben dir-nos si en tot inici hi ha un final. Estimar. Desaprendre a ser tu i jo per començar a ser tan sols nosaltres. Ja ho has vist? Aquest dia rere dia on lentament cremem els nostres somnis és tot el guany que ens ofereix el temps. Per què esperar-ne més? Deixem passar les hores sota l'ombra amable d'aquests àlbers. Tornem al nostre món de sempre. I quan el vent s'emporti el darrer hivern, quan el matí blavós s'endugui les nits d'ara,
no perdis l'esperança. Un fil de vida ens unirà encara més enllà de nosaltres. Perquè si en tot principi hi ha un final, no és tot final el vell principi de l'amor. Com que ens has seduït a tots i tu t'estàs sortint tan fàcil, doncs jo et vull posar una mica en un compromís. Hi ha un vers magnífic en aquesta evocació que la Núria ha llegit tan admirablement bé, en què parles tu del premeditat atzar dels versos. Premeditat atzar. Em sembla una definició insuperable de quin és exactament el secret de l'escriptura del gènere, poesia lírica. Premeditat atzar. No creus que avui en dia la immensa majoria dels teus companys de generació creuen només en l'atzar i que la premeditació els sembla inútil, irrellevant, contraproduent, senzillament sense valor? Clar, algú que estima Bach, com tu, algú que estima la Chacón, com dèiem ara, sap perfectament que allò és art i del millor. Però art també perquè hi ha precisió matemàtica, com deia la Cecília abans, no? Jo sé positivament que tu ets d'aquest parer, però llavors la pregunta obligada és, algú que escriu aquests decasíl·labs, aquests alexandrins que fas tu, no té la sensació d'estar caminant una mica contracorrent en els temps que corren? Com et veus tu en el conjunt de la gent Sí que m'has posat de la teva edat? Difícil, és veritat. No, he parlat i defensaré a capa i espasa, a peu i a cavall, quin és el teu coneixement profund de la tradició que ve abans de tu. Però m'agradaria saber quina és l'opinió del teu moment, dels teus contemporanis. A veure, jo sí que és... Clar, no m'agrada dir tampoc que jo vaig a contracorrent perquè sembla una expressió una mica pedant. Que jo digui això, que ho diguis tu està bé, però que ho digui jo queda una mica lleig, no? Llavors, però sí que és veritat, el que sempre puc dir és que jo em sento molt allunyat de la majoria de coses que es fan avui en dia. Molt allunyat del tipus d'escriptura que escriu la gent de la meva edat. En aquest sentit, doncs, em sento molt més pròxim, per exemple, un poeta que nosaltres ens estimem molt, que és en Pere Rovira, que és un senyor que té 70 anys, amb el qual tinc una molt bona relació i molt bona amistat. L'altre dia ho comentava amb la Cecília, a més me n'alegro de veure que puc tenir tanta afinitat amb una persona que és molt més gran que jo, és una experiència que per mi ha sigut bonica, no? Però sí, em sento més pròxim a una altra generació, diguéssim, que la meva. No ho sé, jo crec que suposo que és una mica el que comentàvem abans, que les coses, el món va per uns camins, o no he entrat en una dinàmica històrica, per dir-ho en aquests termes, que tot el que soni esforç, ofici, premeditació, com bé deies tu, sembla gairebé com pejoratiu, com uns termes que no són bons, que és com si fossis gairebé carca, no?, en una altra època, no?, podríem dir. No ho sé. Clar, jo tampoc intento no plantejar-m'ho massa, jo intento fer el que jo crec que és bo i que és positiu i que té aquesta dignitat. També la poesia té un avantatge, que és que no n'has de treure cap... La intenció no és treure'n cap benefici econòmic, ni arribar enlloc, jo senzillament ho faig perquè m'estimo la lectura, m'estimo... Alguns dels moments més bonics de la meva vida els relaciono amb llibres, amb poesia i amb poemes, no? També ho dèiem amb la Cecília, jo recordo quan era petit llegir Joan Salat Bapasset quan era un nen i són records d'aquests entranyables que també suposo que determinen després el fet que tu segueixis escrivint i que t'interessi aquest món. Sí, em sento molt deslligat i em sap greu, però penso que també dins de totes les coses incòmodes que hi ha, doncs sempre acabes trobant gent extraordinària, gent que val la pena, gent que fa coses de qualitat, no? Sempre acabes trobant gent, i segur que hi és, el que passa és que fan soroll, suposo, els altres, no? I quan això que has començat dient d'aquest vers del premeditat atzar, doncs, bueno, crec que no t'ho sabria explicar millor, jo crec que per això ho vaig escriure així, perquè en la poesia hi ha una part d'atzar
que les coses et venen així, però hi ha un treball, un esforç, i no té res a veure amb o sí que té a veure, hi ha una part d'inspiració, si tu vols, però les coses s'han de currar, tu, per dir-ho ben planament. Si no treballes, les coses no van enlloc. I crec que era una mica el que reflectia aquest vers. Penso, no sé. Sí. Te'l demanaré prestat per explicar això mateix. Sí, em sembla que no hi ha millor explicació que la que condensa... No, però és veritat, o sigui, la poesia bàsica és capaç d'explicar coses molt més profundes, molt més, no sé com dir-ho, més racionals, que no pas intentar de vegades argumentar d'una manera més convencional, per dir-ho així, no? I, bueno, doncs sí, aquest poema que tu comentaves de la Chacona, doncs per mi em serveix per comentar una sèrie de coses que no et sabria explicar tampoc d'una altra manera. No sé si algú vol comentar alguna altra cosa o... no sé. No? El Pere? Jo vull dir una cosa, no sé. Va, doncs sí, digues, Helena. Abans, com que s'ha parlat del temps, bueno, és un simple, és un comentari. Digues. Però volia com també agrair el fet que tu com a escriptor de poemes en aquest moment, doncs crec que el que ens regales també és temps. Perquè la poesia és un regal ens ofereix sentit a les coses. En aquest sentit de les coses es troba el temps. I penso que té a veure també amb aquesta idea, a mi em connecta també una mica amb el rerefons dels poemes que tu escrius. Jo crec que en els poemes hi ha un temps que tu el poses allà dins, l'apretes i el concentres, i quan tu hi has dedicat realment, tu has pensat bé tot allò que dius, quan has viscut unes experiències i després les has introduït i has fet un esforç, les has escrit i les has introduït en aquest poema, jo crec que això es percep que hi ha un fons, no? Crec que potser és això el que vols dir, no? Aquest temps viscut que tu poses en el poema. Ens el fas viure, per això. Això és el que s'intenta. El temps de llegir, d'escoltar-te, de llegir poesia, és un temps amb sentit, potser vull dir. O com jo li dic temps, però potser el que vull dir és un temps que ens dona, que ens omple de sentit, no? El temps té moltes qualitats i aquest és un temps de sentit, amb sentit, o de sentit. Sí. Esperem que sí, això és la idea. Bueno, doncs... agraïu-vos a tots haver vingut i ha sigut un plaer poder compartir una estona de poesia. Us animo que aneu passant per aquí per llibreria, que és un lloc fantàstic, i insisteixo una vegada més amb la feina que fa la Cecília Picún, que té molt valor, i espero que seguim treballant amb altres coses, no?, ben aviat, i agrair al Pere també que hagi vingut aquí, a tots vosaltres, i que us abrigueu bé, que no passem res. D'acord? Gràcies.